Hola, Pomelo, que ja estic així de nou, que m'han xivat que avui són els premis 310 i ja sabeu que jo no m'ho podria perdre. Així que anem a veure el sarao i a veure si ens ha tocat algun premi. Acompanyeu-nos. No sóc un gat, però menjant em posen les botes. I així tenim a la regidora, no de l'Ajuntament de València, sinó de l'acte d'avui. Molta responsabilitat avui. Sí, prou, perquè clar, n'hi ha que complir en els tempos, n'hi ha molta col·laboració i n'hi ha temes que van eixir que no us teniu que perdre. Moltes gràcies, Iris. Moltes gràcies a tu, Joi, és un plaer tindre a Pomelo i tot l'equip. A veure, que m'han xivat que per així n'hi ha un nominat avui, parlar per no callar. Està a la meitat, l'altra nominació està fora. Ha vingut Maria en la seva representació. Ja tens el discurs preparat per si guanyes? Venint en el tren cap a Sirit, no està de més que es fica mal o no, perquè sí, toca muntar per a no quedar-se en blanc. Així tenim un anfitrió de la nit. Anfitrioníssim. Vas a passar per l'escenari dels Premis 310? Sí, això diuen. A fer el quadre. Anfitrió no sé si és la paraula. Amic de Sarai, perquè era Sarai Cerro i Amics de Sarai. Això sí, amiga, la més amiga sóc jo. Si obris el sobre i posa podríem fer-ho millor, o li donen el premi a la presentadora de la nit per millor contingut d'arts escèniques, no poden dir que és un tongo? Podrien en tota la raó del món, perquè jo també ho pensaria si estiguera en el públic. És més, Ana Cardo, que està nominada als Plàstiques, no pot estar així i si li toca a ella la replegue jo. Així que pot passar que siga del Podríem, el de Sarai i el de Anna, i estiguem nosaltres arreplegant tots els premis i ja entonces ja se n'aneu tots a casa i ja està, perquè qui diga que era tongo, jo des de fora diria era tongo. I no és, s'ho gravau. Hola, qui tenim per així? Esther, cantant de la nit avui en 310. Això és Estàs nerviosa? un poquet. Quines cançons vas a cantar avui? Pues avui vaig a cantar 3x4, que és la cançó que va sortir fa superpoquet i que de fet la vam estrenar en 310, així que era perfecte. I al teu costat tenim un nominat. Ens el presentes tu? Nominat? Dile que volen parlar amb tu. Buenas. Que no s'havia enterat que el t'haves nominat. No, Pues sí, però només- és que hi ha molts i no sabia quin era de tots. Nominat a millor creació de contingut, junt amb cracs absoluts, tant la gent que està nominada com la que no. O sigui, n'hi ha moltíssima gent molt guai, molt content de veure que n'hi ha tanta gent i tantes propostes xules, i això, pues, genial del comboi, de vindre així. Vaig a fer-me jo la cervesa, que els de Pomelo, com em fan treballar tant, no m'han deixat encara ni fer-me-la. Ja està, cerveseta Túria. Túria, pagueu-lis diners a Pomelo. Anaïs Domènech, per fi s'hem desvirtualitzat. Com estàs? Per fi ens coneixem. Estic un poc nerviosa, vaig a dir-ho. Perquè no és el mateix estar en ma casa produint que eixir de casa i de repente és que els esquemes canvien un poc. Vas a entregar algun premi? Sí. A qui? No ho sabem encara qui és el guanyador, carinyo. No sabem encara qui és el guanyador. Però pensa que això es veurà més tard i ja coneixerem els guanyadors. És que no ho sé, no tinc ni idea. Tu eres d'Alcoi Jo soc d'Alcoi, sí. i tu saps que Pomelo Televisió és d'Ontinyent. Al costat, en Ontinyent estic ensaiant jo ara, tots els matins. I festes de moros i cristians molt ben fetes. Vine per que sí. Vine cap a seguir. Anava buscant per darrere i estava ahí. Que Ramir serà este cap de setmana el presentador. A veure, l'enquesta ha dit que ha de ser la pedra del ronyó de Marigua, però també t'he dit que això és el 33% del vot del públic. Ara falta el del heteroneoscòpic i el del jurat especialista, que això encara no sé quin és. Jo he de dir que votar per Ramir en l'enquesta de Twitter. Moltes gràcies. Però com el vot és secret... cosa, si vols, després. Gràcies. Eres una de les poques persones que ho ha fet, la veritat. Ha guanyat Algo antes... havia de ser. Bueno, ha guanyat la pedra del ronyó, que ja és el més xungo que hi ha, però li ha guanyat Chanel. Jo crec que ara mateix l'enemigo número 1 d'Espanya és Chanel, i després Juan Carlos I, però ha aconseguit superar-lo. Sí que sí, ara tenim a l'anfitriona, que antes li ha dit a Lluís Mosquera que era l'anfitrió de la nit. Bueno, un poquet també, però sí, què tal, com estem? Molt bé, el veig guapíssim avui, en ixos ulls. Moltes gràcies. Bueno, avui és que he vingut en maquillatge natural, discreteta. He dit, per una gala que hi ha, jo, tot, el peluquín també, todo.
T'has posat extensions i tot? Sí, xica, és que estem en la pandèmia que no se fa res, jo a poc que se fa ja tot. Per si de cas, perquè jo no sé, igual després d'un mes ve un apocalipsis zombi, jo per si de cas ja tot als 3-10. També podríem fer-ho millor nominat, que l'any passat, i aquests vídeos que es va ocurrir atacant ahir al TAP, este any no hem viscut això. Ja vam tindre l'honor de guanyar l'any passat, no? I era un poquet, pues, des del Podríem hem parlat en la gent de coses inútils i d'altres podcasts, i això, no hem fet contingut atacant als demés perquè enguany ja no tocava. Pomelo ja feia temps que no vos veia, Alex Blanquer, què fas així que no estàs en terra viva? Escolta, deixa'm respirar una miqueta, M'ha netejat les sabates, m'ha llevat un poquet la terra i el fang i dic, va, un poquet de gala que no va mal. Ara han canviat els festivals per les gales. Bé, no està mal, no? A veure, un festivalet en el seu cubalitret, que el pegue el solet. Un festivalet, tenia un festivalet en el seu cubalitret. Que el pegue el solet, un poquet de meneo. Alguna cosa s'està olorant. Bueno, està liant-se un canut, això no ho traguem. Musiqueta per davant i jaleo, que vos agrada. Tú me llamas mami, pero yo ya no contesto. Yo me voy con mi gato y nos vamos rebuleo. Ahora mis palabras suenan todas en estéreo. Taula de dilluns a divendres, les càniques pillen molts, el trinquet en runa, l'esmorzant amb aigua sal, trepa i fortuna, herbero de bocaire, no de Beneixama, oli d'oliva pa fregir, com si mos sobrara. Lo realment important és com és que Emma segueix en Pomelo. Això com pot ser? Ha passat les pràctiques, però és que en Pomelo només n'hi ha gent de Godina baixa. Premi honorífic a Bassot, Tio Cook. Bé, tota una alegria haver rebut este premi honorífic, la veritat. Creiem que és un moment molt necessari i molt oportú per a fer-ho, que els casals i els ateneus estem en una situació complexa, reformulant-nos, reorganitzant-nos, cercant les nostres sòcies. És una alegria rebre este premi perquè encara que som aquí dues persones, realment som molta gent les que mantenen els projectes com els Ateneus Populars, perquè la veritat és que sense la gent, sense el treball que fem de base, que és picar pedra, no podríem existir. I aleshores aquests premis sempre ajuden a visibilitzar tota la feina que fem, no? Pues la veritat és que no ens ho esperàvem, estem molt contents i molt agraïts tant als premis com ha dit Javier antes, a la gent que ens ha votat per poder estar aquí. Encara no ho he dit, enhorabona. On guardareu este premi? Qui se'l queda? El presentador, que és la cara visible i és el que... Vinc de Poble Faller i a veure si el cremo. Així No ho cremes. No el crema. Si no me'l dones a mi, que jo no en tinc cap. No, la veritat és que estem molt agraïts. Li comentava a Òscar, l'organitzador, que per a nosaltres és molt important perquè estem a Benicarló i Vinaròs, al raconet de dalt de tot del territori, i estar en llocs, en espais com aquest, ens reconforta molt, no? Volem agrair als Premis 310 per donar-nos aquesta cosa, perquè jo és com un bebè, el porto així, estic superemocionada. No li el deixes a la teva companya? Sí, home, clar que sí. Res a dir, que estem molt orgulloses perquè hem treballat i continuem treballant de valent per parar l'ampliació del Port de València, que va en contra dels interessos del benestar de tota la ciutadania i que a més es pretén carregar un espai natural com és l'Albufera, que és molt valuós i que damunt és una peça clau per combatre el canvi climàtic en la nostra ciutat. I a totes les dones, clar, això ho anava a dir, que seguim fent música encara a 2022, penya. No pensàveu que ja aniríem en cotxes volant i encara n'hi ha programadors i grups de música que busquen cartells o nous integrants i no contacten dones o no contenen dones. Jo pense que això ja no deveria estar passant. I que no sols fem bona música, és que és molt avorrit no tindre dones al voltant i que són molt necessàries. I fins així. I mira. Què suposa per a tu este guardó per el so il·lustrat, tot un reconeixement? Doncs sí, més que res perquè el projecte crec que mereix moltíssim la pena en el sentit de que traspassa les barreres de ser un llibre i acaba sent un projecte didàctic que porta el valencià i les cançons en valencià a les escoles i a un altre públic, que és algo que, per exemple, nosaltres que venim d'un poble hem tingut la sort de poder viure en les escoles, però sí que amplia molt l'espectre fins on pot arribar. Tota aquesta cultura que reivindiquem avui
fins on pot arribar. Pues la veritat és que no mos ho esperàvem, com el vídeo. Estem així encara un poc a veure què ha passat, perquè cada volta veiem que més gent mos escolta i això és superbonic. A veure, Aina és la que sempre parla en el micro, unes parauletes per a Pomelo, Adam. Ai, sí, pues això, pa començar, Pomelo manipula. I lo segon, que jo aquí venia en la intenció de, no sé, un convit, menjar una miqueta... Uns canapés. Sí, uns canapés... Uns canapiés. I tal, pues tornem en un 3-10. Jo me'n vaig sense canapés i sense res i sense premi, així que és molt barat queixar-se, eh? Però te'n vas en pegatines d'Aina Coda, ojo. Això sí. Enhorabona, m'agrada molt el discurs que has fet tu. Què suposa per a vosaltres este guardó? Lo importante és trobar-nos, ja siga així en un teatre, ja siga als carrers... I conèixer altres persones que estan fent altres coses que no coneixes per el que siga i de sobte veus molta gent molt diversa que fa coses i que dius hòstia, és que tenim moltes coses així i no aprofitem el que tenim. I damunt representant al País Valencià. Clar. Que sempre... Bonico. Que bonico sona això, eh? El País Valencià, per molt que molta gent li pique. Enhorabona, Fran, cabra fotuda. Moltes gràcies, estic de veguida, com diuen al meu poble. Van reivindicar després que Antic en Burjassot no es parla valencià. A veure, jo he posat un exemple. Això no vol dir que no es parli valencià. En el meu poble també es parla molt castellà i molt de francès, perquè n'hi ha molts francesos. Què t'ha paregut la gala i el guardó? Quin talentasso que tenim així en el País Valencià, però jo estava darrere, no ho ha pogut veure tot. Jo estava suant en la perruca, el traig, tu imagina't, el parafernàlia. I el guardó ja per a la iaia, per a... Se m'ha oblidat agrair a ma abuela. Tu què penses? Això és poca vergonya. Ja, des d'ací es dic que moltíssimes gràcies, perquè si no fora per tu, de què anava a fer-me jo famosa, eh? De què? I a sa mare també, que jo l'estime molt. Exacte, ma mare també, que de tant en tant participa, i és que la veritat, sense elles, què anava a fer jo? Res. No estaries en este món. No estaria ni... No, de veres, mira, ara ho has dit. Vos portareu a la vila o no? Home, claro que sí, per favor. No, dueu-me a mi, vosaltres a la vila. El portarem. Lo realment important és com és que Emma segueix en Pomelo. Això com pot ser? Ha passat les pràctiques, però és que en Pomelo només n'hi ha gent de Godina Baixa. Com has arribat fins ahí i t'has quedat? L'entrevista la fas jo. De Bigotina Baixa. No, de Bigot no, de Got. De Godina Baixa. De Godina Baixa. Crec que Ana em farà cas. Enhorabona per aquests temacles. ¿Os gusta? ¿Nos ha gustado? Me alegro. És molt guai, són una passada. És un orgull que n'hi hagi tanta diversitat de gèneres. Quan he començat a escoltar Pep Jimeno amb Cactus, m'he quedat de pedra. Ha estat molt emocionant, la veritat. Teníem clar que enguany volíem tematitzar els premis amb el tema de la salut mental. És una problemàtica que també, a més del Covid, patim com a societat i en especial les joves i les joves, no? Pa un dia que neva, pa un dia que cau, la penya s'esca que ja no hi ha qui vaig a currar, que si ara em pica, que si ara em cou, m'agafi una mona i així el trenque l'ou. També voldríem aprofitar per a recordar quin és l'únic i principal objectiu d'aquesta gala, que no és altre que reunir-nos, retrobar-nos la gent que ens dediquem a la cultura o volem dedicar-nos a ella, perquè només nosaltres sabem lo dur que és i la pedra que s'ha de picar. Recolzant-nos uns a altres, donant-nos suport i, sobretot, i el més important, fent que la nostra gent es senga cuidada, que de vegades és el més difícil. A mi m'ha agradat molt la versió de la malaguenya de Marcheta, perquè diu això del meu país valencià. L'he escoltat molt poquet, però m'ha encantat. És gent que m'estime moltíssim i veure que entre tots podem fer florir aquesta escena de la que formem part és meravellós. Que per a mi són referents. Pues res, Emma Pomelo, moltes gràcies per vindre i res, l'any que ve més i millor. Moltes gràcies a tots i a gaudir d'este any. Gràcies a vosaltres i queda dir que l'any que ve tornem, Pomelo. Per a tu, amic.